Thank you. Monday's council was a council of shame. What you, and that means 28 heads of state of government, have been deciding is to break international law, European law, and what's even worse, the basic principles of humanity. You are planning to do pushbacks against refugees back to Turkey, from where Turkey might very well expulse them back to Syria or Iraq. You are closing the border for people in need of international protection. You are putting an end to the right to claim and seek asylum. And I wonder, this goes to all heads of state and government, I wonder, how can you sleep at night? ¿Som humans o som inhumans? ¿Y si fueras tú? ¿Te gustaría? M'avergonyeixo. I si fóssim nosaltres els que haguessin de marxar? No ens agradaria tenir un lloc i que ens rebessin dignament? Cap persona és il·legal. Demà podrien ser els nostres fills. Llibertat, igualtat, fraternitat. Quina vergonya. Perquè el plor dels infants sona igual a tots els mars. Prou! Europe, not in my name. Els nens no entenen de fronteres. On han quedat els drets humans? El cor trencat. Imagina que es tu familia. No más muertos en el Mediterráneo. Aquesta és la classe d'amor que volem pels nostres fills? Rutes legals i segures. No em representen. Sento vergonya i decepció. Impotència. Tots som persones i tots volem viure en pau i sense guerra. Obrim les portes. No más muertos en el Mediterráneo. No més. Vergonya. No podem quedar indiferents. Vergonya d'Europa. Ja basta. Inhumà. Dret a viure. Més empatia, menys hipocresia. Vergonya i dolor.